una cinquantena de contribuents seran atesos diàriament en aquestes oficines de Palma Nova en el servei de renda àgil que s'hi acaba d'estrenar. Muy bien, muy rápido y muy cómodo, que no tenemos que sacar cita previa en Palma, como lo hemos hecho otros años. Aquí directamente vengo de Santa Ponsa, aquí es un paso. En el primer dia de feina s'esgotaren les cites i és que, segons dades del govern, Calvià és, després de Ciutadella, el segon municipi que més demanda aquest servei. Ho van saber perquè ja estic en el Facebook connectat amb l'Ajuntament de Calvià i me vaig enterar que havia la renda àgil. I molt bé, mos evitava d'anar a Palma. Yo iba al polígono de Levante, entonces ahora me enteré que se podía hacer acá, no sé si es la primera vez. Sí, lo utilizo cada año y este año por cercanía y por comodidad más. Por supuesto, en la zona que es la primera vez, que quería probarlo y qué tal. Muy cómodo, de verdad, tengo que decir la verdad, que uno que vive por Calviá es más fácil, en vez de ir a Palma o sino que en Manacor, y muy bien. L'oficina obrirà tots els dies feiners de 4 a 8 de l'hora baixa amb 6 tècnics que ajudaran els ciutadans a tramitar la declaració de renda. Calvià se suma així a altres 36 municipis de les illes que també disposen d'aquest servei. Estem cobrint tot el territori, per tant estem facilitant que qualsevol ciutadà no quedi excluït tributàriament, diguem, per poder fer la declaració de renda. És impost que afecta a totes les persones, impost que a tothom li pot preocupar un moment donat. Al conjunt de les illes, en la primera setmana de funcionament de la renda àgil, l'agència tributària ha rebut més de 2.700 peticions de cita prèvia.